o tres de les unitats geològiques. Perdona, el sistema mediterrani... Però l'últim de torn no és el Montseny? No, no, no. No? El Montseny no comença. Sí, no. No, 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 no. És que l'has d'orientat malament, home. Que el nord està aquí. Ja, ja, però estem fitant a sabor, eh? No està tan prudent. Estem fent esta visual. No, no. El tens sota la... Sí. Però és que aquí estan les gavarres. Sí, ja t'ho dic, sí, però sí, sí, ja ho sé. Claro, que són les gavarres el que t'has dit. I té el relleu tan fort, claro. Tan marcat. Sí, les gavarres... Sí? Jo diria que no. Què diries que és? Hauria de ser les muntanyes que hi ha entre Olot i Girona. Les Illeries no crec que es puguin arribar a veure, són més baixes. Són massa planes i massa poques... En tot cas no tenen aquesta flor. Però bueno... Venen després. Sí, venen després. Si podem fer-ho, deixa'm el bastó, deixa'm un bastó. Agafa, agafa. Sí. Però hauria de tomar pel nord, que no tens el nord. Aquest tenia un altre particular, que no està al nord, encara. No, però sí, va ser igual. Però per llegir... No, sí, no digui igual. A veure, és un... Ara està al nord. No tens una brújula a ningú, no? Això ho sé, però te digo jo que el nord està allà. Estem fent aquesta visual, d'acord? Estem fent aquesta visual aquí? Sí. Sí, sí.